fer aquestes coses, abandonen l'espai de centralitat del país. Qualsevol persona amb sentit comú del nostre país senti dir que és el mateix la Falange que el partit del president de la Generalitat, doncs això jo crec que desacredita molt l'orientació política de Convergència i Unió. També convidaria el senyor Colom a ajudar-nos a pintar el local, que per cert ha estat pintat amb pintades que diuen exactament el que ell va dir. A Catalunya hi ha independentistes i gent que no ho són i alguns que no ho eren i que ara ho seran, que és el cas de Convergència i Unió, que està en aquest procés de deriva radical del que els parlava, però vull dir, l'existència d'independentistes i de no independentistes no és d'ahir, ni d'abans d'ahir, és de sempre. Hi ha partits que han demostrat sistemàticament i s'han mostrat favorables a la independència i algun d'ells fins i tot forma part del govern de la Generalitat en aquests moments. No, això no és cap problema ni suposa una novetat. El que sí que és novetat és que partits que no ho eren de cop i volta s'hi tornen. Això sí, potser sí que aquest és l'únic canvi que nosaltres sabem apreciar de tot el que ha passat aquests dies. La deriva radical de Convergència i Unió, que demana ara que es facin consultes a tot arreu i que els seus dirigents comparen el PSC amb la Falange. Això sí que no havia passat, és una certa novetat, i no han estat desmentits pel senyor Mas, que és qui encapçala aquest procés de deriva radical que és realitzat pels seus estrets col·laboradors. Jo el que sí que vull recordar, perquè potser hi ha gent que no ho sap, que tot aquest procés va iniciar-se quan va arribar al Parlament una iniciativa legislativa popular sobre el tema de fer una consulta sobre la independència que no va ser admès a tràmit per la mesa del Parlament. Això és l'únic que m'agradaria, potser que es perd enmig de, diríem, de les notícies i dels teletips, però l'origen de la qüestió és aquesta. I això no va provocar cap mena de problema, per tant jo crec que el fet de que, i repeteixo, els ajuntaments no poden convocar aquest tipus de consulta, com ha quedat demostrat a Arenys de Munt. Les entitats del nostre país poden promoure consultes sobre aquesta o qualsevol altra qüestió i es mouen dins de l'ús normal de les nostres llibertats i de la democràcia.